Diumenge sense complicacions a les carreteres d'accés a la Roca Village, tot i ser el primer en què el centre està obert. Els comerciants de Cardedeu, que també han obert avui, tenen opinions diverses sobre l'impacte que l'obertura del complex Outlet pot tenir a la vila. Pues me parece bien porque así habrá más movimiento, yo creo que la gente se moverá más, tendrá más ganas de salir de casa un domingo. Nosaltres tenim botiga a la Roca i si allà permeten obrir a grans superfícies, llavors haurem segurament de tancar, perquè la gent té tendència a anar a supermercats a comprar el pa i qualsevol producte. I a mi em sembla que de dilluns a dissabte ja és suficient per anar a comprar roba, que el diumenge la gent té que sortir a passar-s'ho bé i no té per què anar a comprar. Pot ser perjudicial perquè la gent sortirà i sortirà cap allà i pot anar bé perquè la gent es queda a casa el diumenge, perquè és clar, perquè no hi ha res obert aquí a Cardedeu i llavors es queden a casa. I d'aquesta manera poden sortir i poden parar aquí. Per la seva part, Calamanda Vila s'ha mostrat partidària d'aprofitar el turisme que atraurà el centre comercial. Hi ha gent que ho veuen com una amenaça. El que hem de buscar és que això beneficiï, per exemple, la restauració segur que pot beneficiar i doncs, portar gent cap aquí, això ho hem de buscar. La Roca Vila ja ha obert avui, mentre el recurs que va presentar la Confederació de Comerç de Catalunya en contra de la declaració turística del municipi de la Roca del Vallès continua al Tribunal Suprem pendent de resolució.